Hola, sí, bueno, com estem? Bona tarda. Contentíssims d'estar aquí amb tots vostès i vostès. Contents d'estar en un escenari que no és fàcil avui en dia, pujar-hi. Molt contents. I poder veure's a tots vostès, ni que siguin els bossals posats. I contentíssim d'estar en estos artistes que tindrem avui aquí, que és una meravella això, i bueno, sobretot contentíssims de poder inaugurar la capital mundial de la cultura a Tortosa. Això és bonic. Dispensen-lo, Vai, Paco. La capital europea de la cultura. Bueno, doncs és més encara, mundial i europea. Això ja és el més del tot, correcte. Correcte. Que la poguéssim disfrutar, Paco. Que la poguéssim disfrutar. Bé, anem a cantar, com us ha dit la senyora alcaldessa, esta cançó que està dedicada a la gent que és la cultura, a la gent que fa la cultura des de fa molts anys, dia a dia, als veïns, a les veïnes, als nostres veïns, als nostres camins. I s'amaga dins el port, lo sol surt pel coll de l'alba. I s'amaga dins el port, tothom qui habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar i molt per caminar. Tinc ganes d'escampar per tot arreu, que això és una cançó pels meus veïns, trobadors i princeses, remeieres, artesans i pelegrins, doctors i mercaders, monges, pagesos, estudiants i mig cosins. Tinc ganes d'escampar-ho a viva veu, que això és una cançó pels meus veïns, que pinten les finestres i als balcons hi posen flors tots los matins, que seuen a la taula a fer les paus i arregla el món en 4 vins. Que sempre pugues viure i somiar en una ciutat plena de veïns, de ponts i de terrats, de carrers nous, de cases velles i jardins, d'ermites i castells, canals i hortes, d'oliveres i de pins. Que sempre pugues viure i somiar en una ciutat plena de veïns, que seuen a la taula a fer les paus i arregla el món en 4 vins. Seuen a la taula a fer les paus i arregla el món en 4 vins. I un riu que s'anima i cor, i un vent que tot se ho emporta, i un riu que s'anima i cor. Tothom que habita esta terra agraeix la seua sort. Enmig de gens i terres unides pel parlar i amor per caminar. Moltes gràcies, molt amable.